Ara passa un altre. On estàs tu? Aquell... Va, Piqué! Amarrar aqui la pala! Bundada, no vi? Fill de puta! Vull dir que hi ha cantos més que Monte Carlo, eh? Que xica bé, Ui, que... No me vean just. Un minut? Hosti, la vull tardar més. Cap aquí, gira cap aquí. Ui, no. Quant estava?
Johnny Vegas. Corrent encara 125 amb els nanos va guanyar un títol i es pensava ja que era Déu, perquè havia guanyat Cuida! Abre! Sigue l'arrencat! Cuida, què? Aquest és de Massanet, aquest tio. Aquest és de Massanet.